Aquest diumenge passat, el handbol Club Puig d'en Valls va guanyar la primera Copa Baleària que organitzaven ells mateixos. Després dels partits va arribar una paella i la cerimònia dels premis, una festa que va tancar de la millor manera possible aquesta temporada. L'handbol Club Puig d'en Valls va celebrar diumenge una gran festa de final de temporada on es van reunir membres del club. Per tal de celebrar-ho d'una forma esportiva, les pistes municipals de Puig d'en Valls varen acollir la primera Copa Baleària, en la que hi varen participar els diferents equips d'handbol de Silla d'Eivissa, així com les escoles municipals de Sant Josep. A les 9 del matí varen començar els partits d'handbol i va ser l'anfitrió, el Puigi, el que es va fer amb el títol de campió del torneig. Durant el matí, les categories inferiors també varen demostrar tot el que han après practicant aquest esport en una sèrie de partits d'exhibició. Després dels partits i amb la panxa ben buida, tots els jugadors, familiars i amics, en total unes 300 persones, varen degustar una gran paella popular que va servir per recuperar forces. I és que la festa va continuar amb rifes i música i va acabar amb el lliurament de premis. I després de la paella i les darreries, la directiva del handbol Club Puig d'en Valls va lliurar els premis als millors esportistes de la temporada. Els millors jugadors de cadascuna de les categories, des de prebenjamins fins a juvenils, tant del Puig com de les escoles municipals de Jesús, varen rebre un petit homenatge per part del club. Així mateix, els jugadors més regulars, sis esportistes revelació, també varen rebre un premi. En juvenil del Puigi, Ana Maria Bonet va rebre el premi a la millor esportista. Nana Muñoz va ser nomenada la jugadora més regular i la jugadora revelació va ser Ainhoa García. En premi o no, tots varen passar una jornada especialment divertida practicant el seu esport preferit i, sobretot, amb la companyia de seus amics i familiars.